A Eivissa, les celebracions per la patrona de la Guàrdia Civil s'han centrat a la Santa Eulàlia en un acte al Palau de Congressos, on el director insular de l'Estat a les Pitiüses, Enrique Sánchez, ha destacat la tasca de totes les unitats del cos en un estiu en el que l'arribada de pasteres a les costes ha mantingut en alerta les autoritats i ha activat diferents dispositius. Sense oblidar l'actuació a la festa il·legal de la Torre d'en Rovira, on varen participar 90 agents de la Guàrdia Civil. Això sí, Sánchez ha demanat més reforços per als mesos de més activitat a l'illa. El grupo GEA es uno de los objetivos que tenemos. La idea es mantenerlo todo el año en la isla y reforzarlo en verano. Y para ello se está en colaboración con el Consell Insular para darle una solución, sobre todo habitacional, por la dificultad que tenemos de lo que es el acceso a vivienda que todos conocemos. Y la idea es que esté operativo ya el verano que viene, ojalá sea posible.